Em fa molta il·lusió, sincerament, poder acollir en aquest establiment públic una exposició que en principi era difícil d'imaginar potser que es pogués fer algun dia. La Quera és la que presideix, diguem-ne, aquesta mostra de ninotaires que estan vinculats normalment a les revistes comarcals. No hi seríem aquí si no hagués estat pel bon fer de la gent que ens acull. Llavors, així va néixer, fa uns 3 anys, la mostra de dibuix monogràfic que es diu Caricart i que aquest any ha estat possible fer-la en paral·lel a Lleida i Barcelona. Hem d'articular i ser prou intel·ligents com perquè produir productes de petit format que puguin itinerar i que en funció d'això no es pugui veure alterada la vida cultural. Parlaré d'aquesta exposició, Alfons ja parlarà o ja ha fet un repàs de tota la resta de les 5 exposicions que tenim a Lleida, però aquesta feina d'investigació sobre l'humor o com tracta l'humor i la sàtira en les publicacions comarcals a les Terres de Ponent ha estat un treball apassionant, un treball que hem fet el Josep Maria Malla i un servidor, i ens hem trobat amb una autèntica sorpresa. Ens hem trobat que igual és una mica injust que només tenim una mostra de 5 dibuixos per cada autor, quan molts d'ells tenen milers de dibuixos realment d'un nivell molt interessant. Ninotaires i alguns molt il·lustres que durant molts anys han fet també els seus ninots, els seus dibuixos a la premsa comarcal. Jo crec que això és una de les parts importants i ha destacat aquesta exposició que en aquests dies tindrem al Ciutat de Lleida.